l'aposta clara de l'Ajuntament de Llíria per recolzar este importantíssim aparador de productes típics de la localitat ha contribuït a que avui siga una fira de referència dins de les fires comercials d'aquestes característiques, no sols en la comarca de Camp de Túria, sinó també en la província de València. Amb la presència de prop de 50 expositors, veïns i visitants descobriran tot allò que poden trobar en el nostre comerç amb el seu inconfundible segell de qualitat, varietat i proximitat. Així, en plena ampli de satisfacció comprovada que cada edició es produeix un increment dels establiments dedicats al sector gastronòmic a la nostra localitat. A més de la implicació de la Federació de Comerciants de Llíria amb aquesta iniciativa, al que vull agrair-vos la seva participació.